You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know. You Entrevistarem a la directora de la llar d'infants de Bescanó, els bescanonins. Hola, Nuri. Hola, bon dia. Com és que vas estudiar magisteri per una llar d'infants? De fet, sempre m'havia agradat molt treballar amb mainada, havia fet molts de casals, moltes colònies, jo també havia anat a casals i colònies, i quan vaig acabar COU, doncs, vaig pensar que magisteri és una bona opció. Clar, vaig entrar primer i vaig fer ciències, no vaig fer educació infantil. Però llavors, quan estava a punt d'entrar a segon de magisteri, vam fer el canvi de pla. A la gent que feia ciències i socials els hi retallaven el 7è i 8è perquè passava ja a ser primer i segon d'ESO. I a la gent que estava fent el que era el preescolar els ampliaven de 0 a 3 anys, que era l'etapa llar d'infants. Per tant, era una etapa que quedava més ampliada. Hi havia l'opció llar d'infants i l'opció preescolari. Una raó va ser aquesta, i a mi els nens m'era igual que fossin de 8è, que fossin grans, com que fossin de llar d'infants, perquè totes les edats m'agraden. Va ser una mica el tema aquest. Quants anys tenies quan vas començar a treballar en aquesta llar? En aquesta, 30 anys. Fa 10 anys. Com és que vas arribar a ser directora? Per ser directora d'una llar d'infants s'ha de tenir magisteri. Ningú més té magisteri. És lògic que volien que hi hagués una persona tot el dia aquí, que pogués atendre els pares tot el dia, i l'única que tenia magisteri era jo. M'ho van proposar i vaig dir que sí en seguida. Hi ha alguna experiència d'aquests anys que vulguis destacar? Com a directora o com a mestra? És igual? Sí. A veure, com a directora i com a mestra, les dues coses, normalment la gent té tendència a dir-te el que no està massa bé, o de lo que es queixen o així. El que s'agraeix moltíssim és quan te venen i te diuen el que els agrada, o que et feliciten, o que te diuen ens ha agradat molt aquesta activitat, els nens s'ho han passat molt bé. Quan te diuen tot això, més que una experiència és això. Vull dir que la gent s'agraeix molt quan te diuen la part positiva de la teva feina, no només la negativa. I d'experiències, me n'han passat un pilot de divertides, de no tan divertides. Clar, aquí fa 10 anys que hi soc, però abans d'aquí vaig estar 10 anys més, com qui diu, a Santa Coloma de Farners, que també feia d'educadora i de directora. Des de l'any 92, des de les Olimpiades, que estic fent el mateix. Quantes professores hi ha en aquesta llar i quants nens? 5, 6, 7, som 7. En total de personal som 7, una educadora per aula, ara sonarà el timbre, una educadora per aula, un auxiliar i una noia que ve a fer hores, que està una mica fent de suport, o sigui 7 persones. I de nens? De nens, ara t'ho contaré. Vale. Es pot parar o no? És igual, jo t'ho conto. Mira, tenim una aula de 13, una altra aula de 13 i una de 12. Això és el que són els petits. I 2 de 15. 15 i 15, 30, 40, 50, 66, 67, 68. 68 nens. Podríem fer alguna pregunta al nen d'aquesta llar? Sí, si veniu els trobareu fent migdiada, però com que encara no s'han adormit els hi podeu fer alguna pregunta. Si voleu venir. A poc a poc, Mira, espera. La germana de la Jana. Ara farem preguntes a aquestes dues nenes. Hola, com et dius? I tu? I quants anys teniu? Quants anys tens? 2. Molt bé. Tens molts amics? Sí? I t'agrada venir al col·le? I no callen mai, vull-te les veus?
I no callen mai, és increïble, eh? Tot el dia que la sents, i ara no diuen res, tu. Que teniu vergonya? Molta, eh? Collita a la boca. Voleu preguntar-li alguna cosa més o...? No, ja està. Li dieu adéu a la Berta i a l'Helena? Digueu, adéu. Adéu. Ai, les merderes. Adéu! Adéu. Anem a dormir?